Aquest cap de setmana és ideal per asseure amb la família en una butaca de teatre. S'estrenen molts espectacles infantils, com Somriures i Llàgrimes, que aterra el Teatre Gaudí en català i amb una vintena d'artistes. La història de Maria, una jove aprenent de monja que és enviada a fer d'institutriu a la família Bontrap, continua emocionant amb unes cançons que ja formen part del record. En el musical que ha marcat la història d'aquest gènere teatral, Maria recuperarà l'alegria dels 7 nens de la família i del pare, un capità retirat de l'exèrcit. Àngel Llàtzer, Manu Guix i Helena Gadel tornen a treballar plegats per explicar com mai s'ha fet una història del tot captivadora, El petit príncep. Presenten un musical per a tots els públics que transportarà l'espectador des del desert fins a l'herba, passant per l'asteroide B612 amb les darreres tecnologies. Hi haurà projeccions, mapatge, personatges en 3D i 15 cançons inèdites. Ja sé que podria ser més gran. Sóc tan bonica. Que donaran vida al tercer llibre més venut de la història de la humanitat. Tots El Molino ja no és només un territori per als adults. Aquesta temporada estrena una comèdia infantil plena de terror. I ara? Ara arriba el meu moment! És La maledicció de Frankenstein, una adaptació lliure de la novel·la de Mary Shelley. És una versió que vol donar un toc gamberro i tractar el gènere del terror amb recursos humorístics per fer-ho més proper al públic infantil. A través de l'absurd, els nens descobriran que els monstres s'assemblen més del que es pot pensar als humans. Frankenstein! I com cada Nadal, el Circ Reluí ja està a Barcelona i aquesta vegada amb un nou espectacle ple de sorpreses. S'anomena The Big Top i arriba amb una nova carpa al Port Vell que manté l'essència del circ més tradicional i que pot acollir fins a 700 persones. S'hi pot veure el circ més contemporani, amb nous números aeris, malabaristes i acrobàtics, alhora que ofereixen les actuacions més clàssiques. La cultura no té edat. Trieu el vostre espectacle i gaudiu del cap de setmana.